Hola, què? Com portem el tema? Ja anem fent capsuletes des de la Tradillibreria, sí. Jo ara, de fet, estic a la parada a la plaça de Tona, O sigui, estic gravant el vídeo, però en realitat jo ja estic treballant allà fent la festa del llibre d'estiu d'enguany. Aquestes càpsules, però, que us estic presentant, cerquen i volen apropar-vos als llibres de cultura popular i tradicional. Estem parlant de diferents matèries, per dir-ho d'una manera, de diferents temàtiques. I ara toca una que a mi personalment m'agrada molt, que és l'imaginari, el llegendari, aquells llibres no precisament o únicament pensats per infants, sinó que ens aporten eines per apropar-nos amb ells. De fet, la proposta d'aquesta càpsula us aproparà a dos. Una és la del Carboner. El Carboner de Sant Llorenç de la Muga, en aquest cas, parteix per un costat de l'ofici tradicional de carboner i vol explicar a través d'una història inventada el tema del carboner. Però no deixa d'aprofitar i dir, aviam, quines llegendes hi ha a l'entorn del carboner? I aprofita per introduir un personatge fantàstic al mig d'aquest conte. L'altre, rondalles contades a la vora del foc, és un recull de llegendes molt recomanable que enguany n'he parlat moltíssim i en seguiré parlant, perquè crec que per justícia que val la pena parlar-ne. Però de llegendes, de contes, en trobareu moltes coses. I no puc estar de dir que enguany han sortit molts llibres parlant de llegendes. Recordeu? En havíeu sentit a parlar de la Sara Llorenç? Molts la coneixien pel Cançoner de Pineda. Doncs us faig saber que s'ha reeditat el Rondallari de Pineda. És un estudi d'una sèrie de rondalles recollides a Pineda a partir de la Sara Llorenç i la Josefina Roma, que també en fa el seu estudi. És brutal, és un d'aquells tècnics molt interessants. De la mateixa manera també que us he de dir que també com a llibre així de llegendes, el de l'Adelaida, Ferrer i Gomis, és un recull molt interessant. Forma part d'un grup de folcloristes com la Sara que n'haurem d'anar parlant, n'haurem d'anar explicant, n'haurem d'anar dient. Però bueno, a la Tradillibreria tenim de tot, Tenim també novetats. Tenim el darrer llibre de Sidillà de llegendes, del Peirot, que es diu així, però no parla només d'en Peirot, És molt de la zona de Coll de Nargó, que no hi havia cap recull de llegendes, i allà fa un recull de llegendes o a partir com d'explicacions ens apropa a la llegenda. Perquè moltes vegades les llegendes o les rondalles són petites explicacions, molt senzilles. I aquí ve una miqueta, quan els volem passar al text, li donem més gràcia. Les lliguem amb més força o menys força. Per exemple, una de les rondalles poder que m'agrada més explicar per la diversitat és una que trobaríem a dintre del Jacint Verdaguer Rondalles. És per què la ratafia es diu ratafia? Ho sabeu? Sí, aquella rondalleta que expliquen que quan les bèsties parlaven i la gent potser se'ls escoltaven, els bisbes, aquí, a la plana d'Osona, es van reunir per signar un gran pacte. Estaven en una masia amb la qual havien fet el gran pacte i havien de signar conforme que havia sigut un gran acord. I van demanar a la mestressa que els hi portés un beure digne d'aquell pacte. La mestressa els hi va portar un licor de nou verda, amb moltes plantes, que, ho van trobar deliciós. Mestressa, va dir el bisbe, quin nom té aquest beuratge
tan agraït. La mestressa va dir que no tenia cap nom. Doncs queda dit. Quan signem, diem que això és ratafia. Per tant, a partir d'ara, aquest beuratge es dirà ratafia. De fet, ratafia és una manera de dir aquesta signatura va a missa. Com heu vist, me l'he inventat bastant sobre el que Jacint Verdaguer va explicar, molt més bonic. Jo soc molt partidari de que els llibres de llegendes i rondalles que trobareu a la tradillibreria no els llegiu tal qual, sinó que us els llegiu i després els expliqueu. La tradició oral, si una cosa té, i és meravellosa, és perquè serveix per escoltar. Però acabat de dir això, et dius, home, però jo sóc dels que m'agrada llegir-li als meus nanos. Doncs permeteu-me recordar-vos que hi ha, per exemple, aquests contes de tradició oral, contes del Pirineu, entre d'altres, que podeu anar llegint i com que està escrit per contacontes, doncs us faciliten la vida. Però què carai, arrisqueu-vos! Bé, us deixo amb el carboner de Sant Llorenç i amb les rondalles explicades a la vora del foc. Seguim. Bona festa del llibre d'estiu. Dels diferents gèneres de la literatura oral, la rondalla és el que aporta una font més important de cultura popular i uns valors culturals i educatius més universals i capaços de sobreviure a les exigències de les diferents generacions. Introducció a Rondalles contades a la vora del foc. Hola, sóc la Rosa de Filigrana i us volem presentar aquest llibre, que és un recull de 7 rondalles de la literatura popular catalana que van ser recollides en el seu moment per folcloristes de principis de 1900. Nosaltres, de totes les que hem trobat, n'hem fet una selecció, de les quals les que formen el volum són l'Etcètera, el Conillet, el Camí de la Fortuna, el Comte d'Oliver, totes 4 rondalles que Valeri Serra i Boldú recull en el seu aplec de rondalles de 1924. Després tenim La Flor Gran de Romaní, que Antoni Maria Alcover recull en el volum 2 de l'aplec de rondalles mallorquines, publicat el 1925. Tenim L'estudiant i l'ase de Jacint Verdaguer, que publica amb el títol Qui no et conegui que et compri, a la rondalla del dijous del 1909. I, per últim, La llúpia i els dimonis, que és un conte tradicional japonès publicat també a la rondalla dels dijous el 1909 amb el títol El vell i els dimonis. Amb aquests textos hem fet una petita adaptació per fer-los una mica més llegibles als infants del segle XXI, però Rondalles contades a la vora del foc no és només un llibre per gent petita, és també un llibre per adults, perquè els acompanyin en aquest camí, en aquest viatge cap a les arrels, cap a les històries que estan a la base de la nostra cultura. I, sobretot, Rondalles contades a la vora del foc és un llibre per ser llegit en veu alta, perquè els nens puguin llegir en veu alta, i també és un llibre per llegir mentre s'escolta l'audiollibre, perquè hi ha també un audiollibre de Rondalles contades a la vora del foc. Doncs bé, amb aquest petit volum el que volíem era apropar la nostra cultura, la cultura popular catalana, als nens i nenes i als adults del segle XXI. Aquí el teniu i esperem que us agradi. Adeu. L'Etcètera. Vet aquí que una vegada el capellà d'un petit poble Vale. Hola, em dic Abigail Ledesma, em diuen Abil Edgar.
i sóc la il·lustradora del conte de El carboner de Sant Llorenç, que em van demanar que us ho presentés. I a mi no m'agrada gaire fer aquestes coses perquè em fa molta vergonya. Però bueno, jo ho intentaré. Doncs és un conte molt petitó que ens van encarregar per la fira de Sant Llorenç de la Muga, que feia 20 anys de la fira de la Mongeta i del carbó i de la Mongeta. I bueno, i és un conte que va d'un jove carboner que li passen moltes coses molt divertides. És una aventura molt curteta però molt divertida i molt sorprenent. I què més? És un conte fet amb molt d'amor que em va permetre aprendre moltes coses, perquè jo no sabia que era un carboner abans de fer aquest llibre i fer-lo, doncs em va permetre aprendre què era l'ofici del carboner, què eren les barraques, aquelles cases tan xules, tan petitones que pots veure si t'apropes algun dia al poble de Sant Llorenç de la Muga, que per cert és superxulo, que jo tampoc el coneixia i que us recomano visitar. I doncs res, em va permetre aprendre moltes coses d'una època i doncs això, i buscar fotos antigues i conèixer doncs què era un donafums o això, com es feien els carbons. I us el recomano de llegir perquè aprendreu també moltes coses. I a més en aquest llibre, al final, tens doncs un glossari que t'explica totes aquestes paraules per si no les coneixeu. També tens un petit joc per jugar a casa, si aquests dies per lo que sigui no pots sortir. Si tens mongetes del ganxet, doncs pots aprofitar i passar una estona. I no sé què més us puc dir que el compreu i res, que gaudiu molt d'ell. Adéu. Bé, la primera experiència de càpsula ja l'heu tingut aquí posada. Aprofito l'avinentesa per avisar-vos que, si voleu, hem engegat un concurs a les xarxes. Sí, a l'Instagram, al Facebook i al Twitter de la Tradillibreria, a @Tradillibreria. Què passa? Que sempre que algú em demana sobre la llibreria o em fan una entrevista em demanen però per què aquesta especialització? Per què llibres de cultura tradicional? Doncs, aprofitant aquesta festa del llibre d'estiu, jo us demano que em feu minivídeos explicant per què compreu llibres de cultura tradicional. Penseu a penjar-ho a la vostra xarxa, on sigui, m'etiqueteu amb @Tradillibreria i a partir d'aquí, el qui aconsegueixi més m'agrades tindrà el Tradimic. Què és el Tradimic? Doncs res més ni res menys que un carnet d'amics de la Tradillibreria. Vinga, seguim!